Vale. Hola. Darrerament he llegit moltes coses. El que m'ha xocat molt és llegir que l'única limitació que hi ha és aquella que un mateix es crea a la seva pròpia ment. He deixat el meu costat artístic per por. És el simple fet de pensar, a qui li pot interessar veure'm a jo, a qui li pot interessar el que jo he de dir, o el que jo vull dir, o el que jo vull transmetre. La por i l'autoestima sempre m'han frenat. A la millor no ets lo suficientment guapa com per cridar l'atenció, o no ets lo suficientment creativa. Supos que ara estic en un punt diferent. Si jo demà me passa algo i no hi sóc, estaré orgullosa de lo que he fet fins ara i de lo que vull fer més endavant? La veritat és que no. En aquesta vida mos hem d'atrevir i jo sempre sóc de dir que heu de lluitar per lo que voleu, que heu d'agafar totes les oportunitats que vos venguin i després jo realment m'acosta per aquesta simple por i autoestima. És a dir, que jo crec que ha arribat un moment en què t'atures a pensar en el teu futur i si no comences ara, quan començaràs? Qui ho farà per tu? Ningú. Aquest canal neix d'això, de recuperar aquesta autoestima, recuperar aquesta creativitat i recuperar sobretot el meu costat artístic, així com jo m'agradaria. No sé si ho aconseguiré, però ho intentaré. Tot és provaré i tot és caure 1000 vegades i aixecar-se i ja està. Sempre estàs atents a subscriure-te. Això tracta el canal, d'anar evolucionant i anar enfrontant aquestes pors. És que ni siquiera promocionaré el vídeo. Que YouTube faci la seva màgia, que doni aquest vídeo a la gent que ho hagi de menester o que ho hagi de veure. Què més vos puc dir d'aquest canal? Pues podrem compartir idees, podrem riure, podrem plorar, mos podrem motivar i que tot vagi fluint, perquè és el més guapo que hi ha, que flueixi. És a dir que ja ho saps.